temes bàsics que dificulten l'accés al treball de les persones més vulnerables són sobretot el tema de la temporalitat, no? La majoria dels contractes són de temps parcial i, per tant, doncs, amb uns ingressos insuficients per a moltes d'aquestes persones. També el tema de la conciliació és un hàndicap, és una dificultat per a moltes d'aquestes persones. I després la discriminació, no? Ja sigui per edat, molt jove o persona més madura, ja sigui per sexe, sobretot la condició femenina, ja sigui per nacionalitat, no? L'atur juvenil a l'estat espanyol és dels més elevats d'Europa, crec que si no el primer el segon, no? I això s'agravarà amb aquesta pandèmia, no? De fet, abans ja d'aquesta emergència, més d'un 30% aproximadament de joves entre els 16 i els 24 anys es declaraven en recerca d'ocupació, enfront a l'11% que hi havia de població en general, no? També la majoria de contractes que es fan, pròxims al 90%, són contractes temporals i d'aquests més del 45% és de menys d'un mes, aquests contractes. Per tant, doncs, bueno, són tres dades molt importants que fan que moltes persones treballin i es converteixin en treballadors pobres. Diguem-ne que hi ha dos grans àmbits de treball aquí, un de cara a les empreses i ocupadors i l'altre de cara a les persones. De cara a les empreses, molt important que les organitzacions socials fem una tasca de sensibilització, de fomentar la diversitat, és a dir, d'explicar, per exemple, que les persones més grans de 50-55 anys són un gran actiu, amb molt de coneixement i amb molta fidelitat al món del treball, i és un error excloure'ls, i també que les persones joves que surten de la facultat o que no han anat encara a la facultat però necessiten treballar són un altre gran actiu. Per tant, aquesta sensibilització és molt important. Jo diria, igual o més important que aquesta sensibilització és que les organitzacions també fem un acompanyament a les empreses. I en relació a les persones, jo diria aquí que la feina s'ha convertit en un procés continuat. Ja no és allò de trobar una feina gairebé per tota la vida, això passa molt poc. Per tant, hi ha d'haver un acompanyament també, sobretot d'aquests col·lectius, amb aquesta ocupació, una formació, jo diria, constant, no? Perquè la formació no és només acadèmica, sinó que és una formació que s'ha de per competències, i per tant necessitem fer aquest treball social i aquest acompanyament laboral durant molts anys o durant bastants anys perquè aquesta persona realment pugui desenvolupar-se